El castell de Torrebaró. Si hi ha un símbol que identifiqui Nou Barris, aquest és el castell de Torrebaró. Situat entre els barris de Roquetes i Torrebaró, la seva figura és el logotip de moltes entitats culturals, socials i esportives del districte. Tot i l'aspecte medieval que té, el castell de Torrebaró és una construcció inacabada que data de principis del segle passat. Existeixen diverses històries a l'entorn de la construcció de la torre. La més popular diu que la va construir el baró de Pinós perquè s'hi guarís una filla malalta. Però, de fet, té uns orígens més prosaics. El propietari del terreny, Manuel de Civate, va crear la Companyia de Urbanización de las Alturas del Noroeste de Horta a les Roquetes, juntament amb l'industrial tèxtil Romà Fabra i Puig, entre d'altres. L'objectiu de la companyia era comprar terreny a baix preu, preparar-lo i vendre'l en parcel·les per urbanitzar. Els emprenedors van projectar diverses vies d'accés a la zona. Una n'era la construcció d'una avinguda que recorregués la part més elevada de la muntanya, l'actual carretera alta de les Roquetes, que es va construir entre els anys 1908 i 1909. El pla urbanístic va començar amb l'edificació de la torre. Es diu que tenia com a finalitat esdevenir un hotel al centre de la futura urbanització, però no es va acabar mai. El nom de Torrebaró prové d'una altra torre que havia existit a la rodalia. Era la residència del baró de Pinós, que posseïa la quadra de Vallbona. Estava situada on ara hi ha l'estació de Torrebaró. Aquesta torre va ser enderrocada per ordre de Felip V com a represàlia al baró per haver lluitat contra els Borbons a la Guerra de Successió del 1714. Una segona torre del baró es va construir el 1797 i va ser destruïda el 1967, quan es va construir la Meridiana. Al final, el pla urbanístic va fracassar i la torre va quedar solitària i a mig acabar. Aquesta situació va donar peu al vandalisme i la degradació, encara que també es va convertir en punt de trobada dels veïns. L'Ajuntament va restaurar l'edificació després de ser catalogada com a patrimoni històric l'any 84. Tot i això, no es va donar un ús concret a la torre i el temps i l'incivisme tornen a degradar-ne l'estat de conservació. Per això els veïns fa anys que en reclamen una revitalització que posi fi al perill d'esfondament d'un dels emblemes de Nou Barris. Mentrestant, la torre persisteix en peu, observant bona part del districte i la ciutat des de les altures.